Manolo Garrido conversa amb gent de la Llacuna. Hola, sóc la Caterine Valls, tinc 54 anys i vaig néixer a Freiburg, Alemanya. Tinc un petit estanc i aquesta conversa la fem aquí a la Llacuna, a Cal Barrina. Soc gent de la Llacuna. A l'estanc a Cal Barrina. Cal Barrina té la seva història, no? Com edifici, com casa, no? Té una història vinculada al poble des de sempre. Sí, aquest carrer, el carrer de les Eres, on està Cal Barrina, abans eren com petites cases que tenien a baix les mules, el bestiar. Hi ha dues coses, o sigui, hi ha gent que diu que Cal Barrina es diu perquè l'home sempre barrinava molt, o sigui que pensava molt, o que feia barrines, però no ho sabem ben bé, barrina, allò de, no sé com es diu, aquesta eina de fer forats, exacte. Doncs hi ha aquestes dues coses que diu la gent. Nascuda a Alemanya, correcte? Sí, a Freiburg, sí. D'Alemanya a la Llacuna, passant per on? Hi ha un periple de territoris pel mig? D'Alemanya vam anar, jo tenia 15 anys, vam anar a viure a l'Equador. A Equador? A Equador, sí, fins que... Quin canvi de clima, per això. Sí, molt agradable, de fet. Bueno, primer a Quito, que és més fresquet, a 2.800 metres d'altura, i després a la selva amazònica, que hi vaig viure més de 15 anys. I després d'Equador, doncs, cap a la Llacuna. Cap a la Llacuna. Llavors, això de ser de diferents llocs, de vivir en diferents llocs, això li dona una perspectiva del món i de la vida diferent a una persona que està vivint sempre al mateix lloc? Per la seva experiència, dic. Sí, segur que sí. Per mi sí, perquè hi he après moltíssim. Totalment diferent la vida a Sud-amèrica que la vida a Alemanya. I, de fet, hasta la vida aquí a Catalunya és diferent que la vida a Alemanya, diria jo. Les mentalitats, la manera de ser de la gent, com funciona. La seva família, és a dir, que una part de la seva família està vinculada històricament a la Llacuna. El seu pare és de... El meu pare és d'Igualada. I la seva mare és d'Alemanya. D'Alemanya, sí. I es van conèixer aquí? No, es van conèixer a Alemanya. A Alemanya? Sí. O sigui que el seu pare va anar cap allà, no? Sí, van estudiar a Alemanya i, bueno, com són les coses, es van conèixer i es van casar. Escolti, com vostè estava a Alemanya, des del principi ja va saber que tenia aquesta vinculació amb Catalunya i tot això, o després són coses que van... No, jo des de petita, perquè cada estiu veníem aquí a Cal Barrina, a la Llacuna. Sempre, des de petita. Vostè des de ben petita venia aquí? Sí, bueno, em sembla que des dels 3 o 4 anys, perquè els meus avis vivien a Colòmbia abans, però ja van comprar aquesta casa en un dels viatges, i llavors jo recordo que als 5 anys ja vaig estar aquí amb la meva iaia, potser 5 mesos o 6 mesos, i vaig aprendre el català aquí. No parlava català abans. Això anava a preguntar-li, però clar, vens d'Alemanya, clar, la família, una cosa és parlar amb la família, parles amb diferents idiomes. Amb els meus pares amb alemany, sempre hem parlat alemany a casa. I després arriba aquí i es troba amb un altre idioma, no? Sí, per això els meus pares em van deixar aquí sola i sempre m'expliquen, jo no ho recordo, que quan van tornar jo ja no parlava alemany. Bueno, en seguida vaig tornar, però vaig dir, què m'esteu dient? Potser per això també parlo bé el català, perquè el vaig aprendre de nena. Va ser tota una experiència, no? Arribar de ben petita, d'una ciutat... Freiburg, sí, és una ciutat no molt gran, però sí, òbviament, una ciutat molt diferent. Arribes a un poble, no? Sí, a més la Llacuna ha canviat molt. Abans jo recordo, o potser de la perspectiva venint d'Alemanya, que tot és tan recte, tan organitzat, tan ben posat, diguem-ho. Aquí els carrers encara eren de terra i una casa era d'un color, l'altra era diferent, una estava arrebossada, l'altra no, i era com... Era diferent l'aspecte del poble. O sigui, es vivia diferent, es parlava diferent... Clar, es parlava diferent, sí. Però vostè es va acoplar, si em permet l'expressió, fàcilment? És a dir, es va incorporar fàcilment a la dinàmica, a la rutina... Jo penso que sí, a mi m'encantava venir aquí. Jo aquí a casa de la meva iaia era feliç, m'encantava. Sí. Clar, vostè està aquí de ben petita, durant un temps, uns mesos, i després marxa. I després hi ha només les vacances d'estiu. Correcte. Que teníem a Alemanya, tenim 6 setmanes de vacances. I venien ganes? Moltes. Veníem amb el cotxe ple de coses, tots, com tota la família. Jo tinc un germà i una germana, els meus pares...
el maletero ple de coses, així ens veníem i així ens tornàvem, el maleter clar. ple de pernil, de cigarrets que eren més baratos aquí, bueno, el que es feia abans. I llavors arribava aquí i ja tenia el seu cercle d'amistat, ja tenia els seus amics, les seves amigues, les seves persones, la gent que es referenciava d'alguna manera? Sí, això potser em va costar una mica més, perquè no sóc potser tan oberta, però sí, venia aquí, hi havia un lloc que es deia Cal Nofre, que és a davant de Cal Americano, encara existeix la casa, i era un lloc que hi havia cavalls, i a mi m'encantaven els cavalls. Llavors sempre estava allà. I allà sí, tenia les meves amigues i sortíem una mica, llavors quan ens fèiem més grans ja quedàvem amb xicots i sortíem, sí, ens ho passàvem molt bé. I quan s'instal·la definitivament aquí a la Llacuna? El 2004 o el 2005, ara no ho recordo. Fa 17 anys ja, sí, doncs el 2005, sí. I fa un pensament allò que dius, me'n vaig a la Llacuna, o aquestes circumstàncies de la vida que van caminant i pum, i arribes aquí? Sí, volia tornar a Europa, vivia a l'Equador. Estava fins al 2004, més o menys? Estava a l'Equador, sí. Des dels 15 anys fins al 2004, sembla que uns 22 anys vaig estar a l'Equador, i llavors volia tornar a Europa, però potser Alemanya no m'atraia tant com vaig pensar, un entremig, Espanya, Catalunya, a on? La Llacuna. És a dir, que des del principi, quan fa aquesta reflexió de tornar a Europa, de seguida pensa en la Llacuna. Sí, en seguida. De fet, ho vaig tenir clar de tornar i venir a la Llacuna. I aquesta arribada ja més formal, més a viure aquí, no li va costar res adaptar-se a aquesta realitat, o més encara? O notava més la diferència de venir d'un país com Equador? Sí, bastant diferent, i a més que jo vivia en un lloc molt diferent, o sigui, no tenia ni llum ni... I llavors sí, ho vaig notar, però com tenia moltes ganes de venir, moltes ganes de tornar a Europa, doncs em vaig adaptar en seguida. De fet, em va agradar molt, em vaig sentir molt a gust des del principi, i els meus fills també, sí, també es van adaptar. La seva incorporació al dia a dia de la Llacuna es fa lentament, en aquesta etapa, ja quan viu a partir del 2004-2005, la seva incorporació emocional, social, és lenta o és molt ràpida, molt... És lenta, però com he tingut la sort de que vivia la meva àvia llavors encara, i ella, clar, coneixia tothom i això m'ha obert molt les portes, i tinc família a Igualada, i vulguis o no, al saber també parlar el català, m'he pogut integrar fàcilment. M'he integrat relativament de pressa, diria jo. Sí. I la seva activitat professional, això d'estar venent bàsicament el tema del tabac, o sigui, estar al front de l'estanc del poble, això li ha donat una perspectiva molt fotogràfica, molt gran de lo que és el poble, no? Perquè al fi, quan la gent ve a comprar, parla, explica, comparteix, no? Sí, és molt entretingut i m'encanta. Des que tinc la premsa també venen les senyores grans a comprar la revista, algú a comprar un diari, ja no és només el tabac, els nens a comprar alguna golosina. És molt maco, perquè xerres amb un i xerres amb l'altre, i a mi m'encanta. I a més, com estem a la Llacuna i tenim temps, a l'estiu no tant, però el resto de l'any tenim temps per parlar i dedicar-nos als clients, o sigui, a mi m'encanta aquesta feina. Nota vostè la diferència de l'estiu a la resta de l'any? A l'estiu és quan ve la gent a passar uns dies perquè té casa, per la família, es nota molt? Sí, es nota molt. Amb el número de persones, o amb el tipus, o en la dinàmica? Amb tot. A mi m'agrada molt el poble, com és durant l'any, de fet. Jo per això estic aquí, perquè m'agrada la tranquil·litat, i a l'estiu és cotxes per tot arreu, gent per tot arreu, que també està molt bé, i de fet per la botigueta és estupendo, perquè si fos sempre com el resto de l'any, potser alguns ja ens plantejaríem tancar, i a l'estiu sí, treballes molt, molt, treballes. El que sí, noto que és més... la gent té més pressa, és diferent. Els hàbits són diferents, és a dir, la gent que va per passar l'estiu fuma altre tipus de tabac o llegeix altre tipus de premsa. Nota vostè la diferència o no? No hi ha tanta... Sí que hi ha una mica de diferència, és veritat. Potser perquè el meu públic és més de gent gran,
perquè aquí al poble no tenim gaire jovent, i si tenim jovent o gent jove, jo dic, jo que sé, de 30-40 anys, treballen a fora i també compren a fora normalment, perquè ja pel temps compren a fora, i tinc més aviat gent gran, i a l'estiu no, a l'estiu tinc gent jove, gent... Sí, és veritat, no m'ho havia plantejat, però sí, fumen diferent, són potser tot més ràpid, més... Sí, és diferent. Deia vostè que ha canviat el poble amb la comparativa que feia de quan era més petita. Amb l'hàbit de fumar també hi ha hagut canvis, és a dir, el fet de que hi hagi aquesta normativa que a segons quins llocs no es pot fumar, hi ha una tendència, hi ha el corrent d'opinió en general, que el fumar és un tema complicat per la salut. Això es nota també? Sí, això es nota. Jo, clar, l'estanc el tinc, em sembla que és des del 2013, i abans feia altres coses, però des que tinc l'estanc, no sé si abans o justament quan vaig començar amb l'estanc van prohibir fumar als bars, i això s'ha notat molt, perquè jo crec que la gent amb el cafetó, amb la cervesa, fumaven, després havien d'anar fora a fumar, i ara el fumar no és gaire ben vist. Està clar, el fumar no és bo. Jo sempre dic, hi ha moltes coses que no són bones, potser hauríem de fumar poquet i llavors no seria tan dolent, però òbviament el fumar no és bo, està clar. El que no fuma no pot entendre com gastes els diners amb això, perquè és molt car, a més. Però jo també soc fumadora, ho haig de dir, m'agrada fumar, però procuro no fumar gaire. Però sí, jo crec que ara es fuma menys. No és una cosa... Ja no vas fumant pel carrer perquè... Ja no està de moda fumar. Exacte. A les pel·lícules no surt la gent fumant, habitualment. Sí, és veritat, això. Pel·lícula antiga els veus sempre fumant a tot arreu, a l'oficina, a tot arreu. I vostè té una clientela més d'homes que de dones que li compren tabac? No, jo diria que és o igual o potser està més dones. És que no ho sé, però per lo menys no és de més homes. Això segur que no. Hi ha tabacs que estan de moda? És a dir, hi ha un moment que hi ha un tabac que es ven més perquè la gent consumeix més. Ara el ros es fuma més que el negre, el tabac americà més que el tabac que es fa aquí, sí? Quasi només tinc dos clients o tres, com a molt, que fumen negre. O sigui, que sempre fumen negre. La resta? Ros, jo no el tinc. Hi ha hagut un canvi d'hàbits amb el tema del tabac, per les circumstàncies, per la normativa. A l'hora de llegir, el tema de la gent de la premsa, tant la premsa diària com les revistes, aquí també hi ha hagut un canvi important, no? Sobretot generacionalment. Vostè parlava que la gent més gran potser està més acostumada a comprar el diari o a comprar la revista, i potser hi ha altres tipus de persones que el tema d'agafar el paper ja s'ho miren per les pantalles d'internet. Això ho nota vostè? Ho ha notat? Moltíssim. Jo vaig agafar els diaris des de que es va canviar el propietari del súper, i ja no volien els nous que van agafar, no volien la premsa, llavors la vaig agafar jo, ja que tinc obert cada dia, i des de que vaig agafar ja hi ha molts menys subscriptors. Per què? S'han anat morint, t'ho haig de dir ben clar, o sigui, eren persones grans que tota la vida eren subscriptors de La Vanguardia o El Punt d'Avui, i ara s'han anat morint. Gent jove, no en tinc cap de subscriptor, és el que tu dius, s'ho llegeixen electrònic, no? La premsa, diguem, digital. I de revistes tinc les senyores grans també, perquè... Quin és el rànquing de les revistes ara mateix? Ui, t'haig de dir que el Pronto, si no tinc el Pronto, tinc una revolució, perquè aquesta revista que val €1 és molt important, Històricament sempre ha estat així, el Pronto és de les revistes que més s'ha venut, Històries de vida de gent de la Llacuna. Vostè, al cap i a la fi, és gairebé un termòmetre de l'estat d'ànim, no?, de la població, o d'una part de la població. La gent li comparteix preocupacions, li comparteix alegria, és a dir, si jo li pregunto a l'estat d'ànim en general del poble, des de la seva perspectiva, vostè diu que la gent en general està contenta, és feliç, està insatisfeta, en general parlo, o sigui, no és un anàlisi sociològic, però és una foto. Jo penso que sí que em dono compte una mica de l'estat d'ànim de la gent, però clar, no em ve tanta gent tampoc, perquè molta gent del poble no ve mai perquè no són fumadors ni compren la premsa. Però sí que em noto quan hi ha problemes, jo que sé, quan va començar la guerra, el típic, tothom ho comenta, llavors, o quan fa molta calor, ja no cal dir-ho, tothom ens queixem de la calor, o quan ha passat alguna cosa, algú s'ha mort o alguna cosa, en seguida, sí, quan hi ha alegries,
doncs es manifesta. I les quan hi ha preocupacions tristeses, suposo que també hi ha preocupacions, hi ha persones que tenen més confiança en vostè i comparteix una preocupació. I clar, pregunto, li dona consells? Vostè li diu a algú, escolta, mira, és que no sé què fer amb això. Sí que em demanen o m'expliquen coses que els hi passa a casa Però o sí... algun secretillo també? També algun secretillo, però no te l'explicaré. Sí, de fet el meu pare a vegades diu, sembles la psicòloga de no sé què. No, m'agrada escoltar i a més m'agrada que em comparteixin. Estic contenta si la gent em té confiança. Tampoc no tothom, només són algunes persones, però sí, hi ha persones que m'expliquen les seves coses i jo procuro aconsellar-los amb carinyo, però tampoc no puc. També és molt important aquí al poble, penso que és no parlar massa o sigui, és guardar els secrets, perquè si tu dius una cosa, després, o sigui... Discreció. Discreció, exacte, aquesta és la paraula. Hem de ser discrets. La gent, cadascú ho interpreta com vol, no? Llavors, discreció està bé. S'ha d'aprendre a ser discret. Deia vostè que de la primera visita a la Llacuna fins ara el poble ha canviat molt, és un poble de menys de 1.000 habitants. Està bé? Està bé així, amb aquesta quantitat de persones? A mi m'encanta. Això que jo penso que des del Covid tenim més gent aquí a la Llacuna, més gent fixa. Gent que s'ha vingut a treballar, o sigui, a treballar des d'aquí, a viure des d'aquí. O per almenys agafar una segona residència, poder escapar-se una mica de la ciutat. Crec que potser s'ha valorat més la natura, potser, no? Jo sí que he notat, els pisos han pujat de lloguer i s'han ocupat molts pisos, vull dir que ara costa una mica potser trobar un pis a la Llacuna. O sigui que jo crec que som més ara, en els últims 3 anys, que abans. I sí, el poble està més cuidat ara, les cases s'estan arreglant maques, la gent... Sí, dona més valor a això, em sembla. Em sembla a mi, vaja. És un poble amb molta activitat social, cultural, moltes activitats. O sigui, és un poble de menys de 1.000 habitants, però que agafes el calendari d'activitats i des de la cavalgada de Reis fins al Cap d'Any, o sigui, és un no parar. És un no parar. A la Llacuna es fan moltíssimes festetes, festes, coses... I ara potser no tantes, això és bo. Però, bueno, a mi, encara que no hi participi molt, però estan els gegants, estan els diables... Són coses maques i tradicions que s'han de conservar. Me'n recordo que feien el pessebre vivent. Una cosa tan maca, passejar per la nit a la Llacuna, saps? Era preciós, o sigui, abans es feien més coses encara. El millor que té la Llacuna? Ui, el millor. Tantes coses? No ho sé. A mi m'agrada molt l'entorn de la Llacuna. Sí? Surts de la Llacuna, passeges cap a on vagis, és igual. Quina ruta li faria amb una amiga que vingués per primera vegada i escolta, anem a fer un tomb per aquí, per la Llacuna, i anirem aquí. Aquestes 2 o 3 coses. A part de totes les típiques que és Torrebusqueta, que és, perdona, Font Cuitora o el Roure d'en Cosa, jo m'aniria cap a Torrebusqueta, aquell camí, la carretera de Torrebusqueta i aquell camí que hi ha cap a l'esquerra. Que rodeja una mica i surts per sobre de Torrebusqueta, m'encanta, perquè trobo que Torrebusqueta és un encant. 4 casetes allà precioses, a mi m'agrada molt aquella part, totes m'agraden, però llavors quan tornes i veus el... Bueno, a mi m'agraden tots els rincons, de fet, a la Llacuna. Escolti, vostè que ja té uns anys vivint aquí a la Llacuna, diuen que si passes 3 hiverns a la Llacuna, ja es pots considerar llaconent. Ah, sí, no ho sabia, però ja soc llaconenca, doncs. Però des de la seva perspectiva, des de la seva experiència, quan un se sent llaconenc? És a dir, vostè a partir de quan se sent llaconenca? O des de sempre? O des de quan venia d'Alemanya quan va estar aquí uns mesos ja... Sempre m'ha agradat molt, però em sembla que és ara que em sento llaconenca, perquè no vull marxar, o sigui, no em veuria en un altre lloc. Llavors, em sembla que ja he trobat el meu lloc. No em vull encapsular, però és maco haver viscut en molts llocs, perquè ja et dic que t'obre molt la visió, però jo ja em sento llaconenca, sí. És a dir, em sento molt a gust aquí. Que no marxaria d'aquí. No, crec que no. Si no em fan fora, no. No té previst, o sigui, no té bitllet d'avió per anar a Alemanya o per anar... Home, uns dies és diferent, no? Òbviament, un viatge, anar i tornada. Anar i tornar, sí. No em veig vivint en un altre lloc, no.
estic molt a gust aquí, la caseta, cuidar el que tinc, doncs cuidar-lo i quedar-me per aquí, sí. I a més, amb el seu hortet, les seves gallines, Sí, això també sí, li dona sí. una part important de la seva activitat, no? Sí, això de l'hort és un projecte nou des d'aquest any, a veure. I què tal? Com... Molt bé, he sortit a l'avantguàrdia amb els meus tomàquets, tu. Hombre, què diu? Ah, sí? Una noia que ve aquí a estiuejar, que és escriptora, ha fet un és periodista, ha fet un article sobre... La Gemma, sí. Sí, la Gemma, i ha sortit, m'ha fet una gràcia. I no, molt contenta, perquè tothom diu... Bueno, és que el menjar de l'hort, collit i menjat, és molt bo. Llavors, a mi m'agrada fer-ho. Pues, és molta feina. O sigui que ja veurem l'any que ve com ens ho muntem. Vaya por Dios. Ah, sí! Vaya por Dios. Vaya por Dios. És el nom d'un grup que va funcionar als anys 80 i vostè ha triat la cançó de Vaya por Dios. Per la temàtica, pel grup? Na, perquè no sabia ben bé. I aquest és fa poc que l'he tornat a sentir i dic, ostres, si fa molt que no la sentia i m'ha fet molta gràcia sentir-la i m'he sentit molt identificada i m'agrada. O sigui que simplement per això, perquè no m'he fixat amb el text ni res. Catherine Valls, gràcies per compartir aquesta estona amb aquest temps de gent de la llacuna. Moltíssima sort i moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. Annie was a little late, she had to get out of a date with a na-na-na-na. Na-na-na-na. Curly fixed another drink as the piano man began to sing that song. Na-na-na-na. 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 Oh, na-na-na-na. Na-na-na-na. It was already 3:30, but the night was young and so were we dancing. Na-na-na-na. Na-na-na-na. Oh, Lord, did we have a ball, still singing, walking down that hall, that na-na-na-na. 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 Oh, na-na-na-na. Manolo Garrido conversa amb gent de la llacuna.